contra els catalans que demanem llibertat. Acostem-nos! Llibertat, autodeterminació, contra l'antipoliticisme, o sigui, a l'anar contra la política, i el feixisme. Perquè una cosa potser està lligada a l'altra. Estem en temps de foscor i desconcert. I caiem sovint en culpar de tots els mals als polítics i a la política. I això és molt perillós. Davant dels problemes complexos de la societat, desigualtat, pobresa, individualisme, exili forçat de grans masses humanes, bé sigui per causes de guerra, de persecució o de misèria, davant de la corrupció, la prepotència dels forts i tants d'altres situacions que s'escapen a les nostres possibilitats de resoldre-les, fa que deleguem en la classe política la seva solució. I quan les coses no s'arreglen, quan intuïm que hi ha polítics que no estan a l'alçada del que vam prometre en temps electoral, tendim a generalitzar i posar en el mateix sac a tots els dirigents. Només busquen la defensa del seu modus vivendi. Són tots uns corruptes. No els votarem mai més. No anirem a votar a les eleccions. Ens inventem desqualificacions i insults i fem que sobre tots ells planin la desconfiança i el rebuig. Aquesta sensació general de que no hi ha res a fer amb la política no és nova. I era abans de l'ascensió del feixisme, del nazisme i de moltes dictadures. Són gent que aprofita aquest estat d'ànim per oferir solucions màgiques i deriven la culpa de tots els mals a caps de turc que paguen la manca de solucions democràtiques als problemes. Atien l'odi i la malfiança generals i aconsegueixen arribar al poder moltes vegades aprofitant els instruments, aquests feixismes, aprofitant els instruments que després anul·laran les eleccions, molts d'ells han estat escollits, llibertat personal, social, promeses d'igualtat, tot això és molt fàcil de prometre i després així lliguen a la gent per després anul·lar-ho tot. Per això creiem que abans de desqualificar els polítics que no ens agraden amb insults, ridiculitzant-nos, sense arguments, i abans de parlar de no votar, de que quan pitjor és millor, abans de caure en el parany que portaria a justificar la intrusió dels partits d'extrema dreta com Vox, en les institucions que decidiran el nostre futur, abans de tot això, hauríem de pensar a qui afavorim amb els enfrontaments i desqualificacions estèrils. Exigim a la classe política que compleixin el que prometen, però amb arguments, inclús amb la implicació personal nostra de cadascú dins de les nostres possibilitats. Evitem que els extremismes aprofitin el nostre descontent per avançar en el seu afany de conquesta i domini. Aquestes i altres reflexions ens fèiem durant la presentació del llibre del valent periodista Jordi Borràs, Tots els colors del negre, que repassa les accions i maniobres de l'extrema dreta a l'Europa del segle XXI. Bé, això estava preparat per parlar més coses. Si en cas, si no esteu cansats, continuo. Si em permeteu, doncs, llegiré la darrera pàgina on resumeix aquest llibre, on resumeix el sentit d'haver-lo escrit i de la implicació decidida del periodista en desmascarar aquest fantasma que recorre Europa, el feixisme. I diu així: arreu d'Europa he vist com els xarlatans de la dreta radical populista feien vibrar estadis, com els hereus dels dictadors enterraven la memòria dels seus crims i com la socialdemocràcia s'enfonsava entre el femer del liberalisme econòmic més salvatge. Vull ser merro, però cada dia estic més convençut que la millor vacuna per prevenir aquest virus no pot ser altra que el pacte social, el respecte al diferent i el bon govern.
I cal insistir en això darrer, el bon govern. Una cosa tan senzilla i allò tan complexa com donar les respostes adequades a una ciutadania delerosa d'un demà millor. Una entelèquia, és clar, si aquells que ocupen el poder no tenen una veritable vocació de servei cap als que diuen representar i perden l'objectiu de treballar per una societat més justa, més equànime i més lliure. És per això que és necessària la implicació de la gent en la política, vida política de tota societat. Cal deixar de ser espectadors i ser part activa de tot allò que ens envolta. Perquè, com deia Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Però no sempre n'hi ha prou amb la política, un cop s'inocula el virus de la intolerància a la societat. Perquè quan la Internacional de l'Odi s'instal·la en les institucions, de poc serveix creure que només amb bones intencions, pedagogia i consciència col·lectiva es pot revertir aquest mal. La història ens ho explica de mil maneres. El primer que faran els hereus del feixisme serà limitar els drets i les llibertats col·lectives per blindar-se al poder i, a més, ho faran en nom de la nostra llibertat. Cal enterrar la candidesa i deixar de pensar que la força de la raó vencerà la raó de la força, perquè això no és un conte de fades, és una guerra. Les bones intencions són pólvora mullada contra la violència i despiadada de qui només comprèn la llei del més fort. A vegades no queda més remei que lliurar batalla i fer-ho, si cal, per tots els mitjans. És pura supervivència, sense heroïcitats ni mesquineses, senzillament entre tots, des de cada racó, fent allò que cadascú pot oferir. Alguns, diu, només sabem fer fotos i escriure el que veiem, estudiant i combatent aquest mal amb la imatge o la paraula. D'altres hi posaran el cos, jugant-se el físic i la llibertat. Aquesta batalla serà llarga i soferta, però ens obliga a tots, a cadascú de nosaltres. És el mínim que podem fer pel futur dels nostres fills, però també per totes aquelles persones que ens han precedit i que en la lluita contra el feixisme han perdut el bé més preuat, la pròpia vida. Aquesta batalla comença avui, amb cada gest, amb cada decisió, amb cada vot i amb cada paraula, perquè aquesta batalla també la lliures tu. Jordi Borràs.